passarem, i aquest salt qualitatiu també lliga per aquí, a explicar-vos un projecte europeu en el qual participem amb el Femtech, amb els materials Femtech. El projecte es diu Impact i us explicarem en què consisteix, i l'objectiu en el fons és mesurar les competències emprenedores com a actitud vital dels joves. Crec que aquest tipus d'activitats com Femtech, i és important ser-ne conscient d'això, porta als joves o aporta als joves una idea, que la felicitat no és un dret sinó que és un deure. Les coses que realment importen en la vida s'han de treballar, s'hi ha de lluitar i s'hi ha de lluitar molt. Aquest deure de ser en el que humanament es pot ser feliç és una cosa que han de sortir conscienciats a través no pas d'un discurs d'un professor que els explica, sinó a través de tota una sèrie d'activitats que els fa descobrir que quan ells fan, el marge d'incertesa, d'atzar es redueix, no desapareix, però es redueix. I la segona cosa és que aquestes actituds emprenedores, en el sentit d'empoderadores, donen resiliència, donen capacitat de resistir flexiblement a la vida. Tenir èxit en aquesta societat, per mi, representa educar el desig. Saber que no pot ser tot el que vol ser, però que sí que tens l'oportunitat de ser qui pot ser. L'autoconeixement serà essencial. La capacitat de posar-se en qüestió i de saber-se fràgil i de saber-se fort i de poder fer treballs d'acompanyament entre nosaltres i amb nosaltres mateixos serà molt important. Tenir èxit, suposo que, dit així sona una mica fort, tenir èxit en aquesta societat vol dir ser capaç de no avorrir-se, evitar quedar-se aïllat, ser capaç de socialitzar-se, evitar confondre el que és la pantalla on projectes de la realitat en la que convius. Considereu, Josep Maria i Carme, que són mesurables aquestes competències i habilitats de vida i en tot cas cal mesurar-les? Té interès mesurar-les? Aquesta és la pregunta que ara està en majúscules en l'agenda dels centres educatius. Com s'avaluen les competències transversals que diuen, no? S'han d'avaluar? Sí, perquè si no s'avaluen no existeixen. Com s'han d'avaluar? No ho sé. Tinc una sospita o una hipòtesi. Jo crec que més que avaluar-les s'haurien d'autoavaluar. I no només autoavaluar-les, sinó coavaluar-les. Però sobretot hem de tenir molt clar que aquesta avaluació no és una avaluació formativa, és a dir, la que el professor o la professora diu aquí s'ha d'arribar, sinó és una avaluació formadora, és a dir, aquella en què l'alumne diu quines són les expectatives i si les ha complert o no les ha complert. Per tant, és més un acompanyament reflexiu, cognitiu i valoratiu, és a dir, sobre allò que ha impactat tu has arribat aquí, no? Estem d'acord? Sí, doncs endavant, anem a fer el següent pas, que no pas una avaluació de caràcter més clàssic en la que sigui la persona que està fent d'observador que digui, mira, perquè, ho sento, tens un 7 en aprendre i no tens un 9, perquè a més tu que saps. Perquè quan aquesta persona estigui davant de la vida, potser algun dia passa la mà davant i diu, tu em vas posar un 6 en aprendre i resulta que ara jo soc una persona que estic en un context super exigent fent formació a un altíssim nivell. Per tant, una certa prudència sempre va bé. Tot i que la feina d'un educador, la responsabilitat que té un educador és sempre dir, jo et veig així, et serveix el que jo t'estic dient per créixer? Fer-se conscient és el primer pas. I aquesta és una competència que també hem d'adquirir, és a dir, com som capaços de fer-nos conscients del que fem, de les causes, de les conseqüències, de les decisions que jo he pres. L'avaluació ha de permetre això, sobretot ha de ser una eina d'autoavaluació, com deien, però també de coavaluació i d'avaluació dels propis professionals. És a dir, és molt difícil que jo sàpiga ajustar unes eines i unes activitats com les que avui us han presentat del Femtech si no sé tampoc quins són els joves que tinc al davant, quin és el seu punt de partida i què necessiten. Això ens porta una mica, ens acosta al projecte europeu que us ha comentat abans l'Oriol, que és l'Impact, que estem participant juntament amb
4 socis més, un d'espanyol, un de Gran Bretanya, una universitat polonesa i l'Ajuntament d'Estarreja, Portugal. I entre tots el que volem fer és una eina d'avaluació de les mesures emprenedores i aquí a la Universitat Autònoma, des del CIFO, la Carme i el seu equip ens ajudaran a fer aquesta eina. Ens pots explicar una mica, suposo que més optimistament, que jo és que he vist una mica pessimista això de que costaria de mesurar. Sí, quan dic que costa de mesurar és que no es dic que no es pugui, però és una qüestió que costa, vull dir que no una eina... Jo sempre dic que una de les qüestions és que avaluar les competències amb una única eina no és possible, és a dir, justament l'avaluació de competències el que ha de fer és avaluar-lo des de diferents posicions, per tant necessitem diferents instruments i diferents mirades, és a dir, la pròpia mirada del jove, però la mirada també dels companys en aquests processos de coavaluació i la mirada dels professionals. Costa, però no vol dir que no es pugui fer. En l'IMPACT justament el que es promou des d'aquí, amb el paper que nosaltres tenim com a universitat, justament és crear un escenari en el que primer de tot puguem identificar quins són aquestes competències d'emprenedoria i quin consens tenim entre tots. I això ho traslladaríem a qualsevol centre que ha d'avaluar les competències, el primer que ha de fer és anem a definir abans, és a dir, abans de discutir, definim primer si tots coincidim en què les competències d'emprenedoria són la creativitat, la motivació, la generació d'idees, la planificació, el pensament crític, el compromís ètic, què és i quines són. Per tant, un primer treball que estem fent i que hem fet és justament consensuar. No ha estat fàcil en tots els països que venim de contextos diferents, però aquesta és la clau. Quines són aquestes competències i quines prioritzem? Perquè de competències hi ha un munt. Quines són les que prioritzem? Quines són les claus perquè realment puguem empoderar aquests joves? Poder definir molt bé aquestes competències, en poder-les concretar, monitoritzar, que diem nosaltres, i que el jove l'entengui, és a dir, pugui entendre què vol dir aquella competència, què vol dir aquell comportament, perquè si no li serà molt difícil autoavaluar-se o prendre consciència d'allò que està fent és aquella competència. El segon pas que farem en aquest projecte, per tant ara estem fent tot un treball de monitoritzar aquestes competències, d'esmicolar-les per poder veure quines són les dimensions i els indicadors que hi ha en cada unitat d'aquestes competències, per poder després construir una eina d'autoavaluació. Però una eina d'autoavaluació, que a més estem utilitzant un model europeu, en el que a més estableixen diferents nivells. No és el mateix joves, que en aquest cas són joves que necessiten sempre de l'ajuda externa, que tenen una certa dependència i que per tant el seu treball sempre depèn dels altres, d'aquell jove que d'alguna manera ja té un grau d'interdependència, per tant hi ha moments en què no només cal l'ajuda aquesta externa sinó que també s'ajuda dels companys o pot ajudar a companys, per tant hi ha certa autonomia, o aquell jove que realment d'entrada ja té un comportament o que en tot cas un perfil més autònom i responsable. Per tant, la idea és que aquesta eina, a part de mesurar-les, a part de poder establir un perfil on estic, és dir-me si jo estic aquí però vull estar en un nivell més avançat, què puc fer? Com m'orientes? Quines serien algunes de les estratègies?